Estan veient imatges d'aquest matí a Barcelona on els camioners han començat ja algunes mobilitzacions. Recordem que la vaga de transportistes comença aquest dilluns i que, de fet, ja afecta el nostre municipi. Molts establiments comercials han demanat el gènere per la propera setmana en previsió de no poder carregar durant els propers dies. La situació és complicada i es desconeix quants dies durarà aquesta aturada. Hola a tothom, comencem el Cambrils avui parlant del preu del gasoil i de les queixes en el sector dels transportistes. Aquest divendres els expliquem també altres notícies, resumint primer les més destacades en el sumari. Mor un treballador en un edifici en construcció a Cambrils. Els fets s'han produït aquest matí a l'avinguda Vidal i Barraquer, quan un home, un veí de Reus de 58 anys, ha caigut accidentalment al buit pel forat de l'ascensor del 5è pis. Els jubilats europeus podran gaudir d'ofertes per allotjar-se durant l'hivern en els municipis turístics de tot l'Estat. Des de l'Associació Hotelera Salou Cambrils La Pineda veuen amb bons ulls aquesta proposta que els ajudarà a allargar la temporada. Una quarantena d'alumnes de l'Escola Municipal de Música de Cambrils celebraven ahir el concert de final de curs a la parròquia de Santa Maria. Gairebé un centenar de persones es van aplegar en el recinte per seguir de prop l'actuació de guitarres, violins i de les orquestres Oca i Orca. L'elevat preu del gasoil ha posat en peu de guerra un altre sector, el dels transportistes. Aquest dilluns començarà una vaga a nivell estatal per tal de reivindicar el descens del preu del gasoil pels professionals. L'aturada, però, ja ha començat a afectar diferents establiments comercials del nostre municipi. Són molts els que, en previsió, ja han començat a sol·licitar gènere pels propers dies. Les principals associacions de transportistes de Catalunya han acordat sumar-se a la vaga indefinida que s'iniciarà a nivell espanyol a partir del pròxim dilluns 9 de juny. La vaga ha estat convocada per la Federació Nacional d'Associacions de Transport d'Espanya per demanar al govern que els transportistes per carretera puguin repercutir les pujades del preu del gasoil mitjançant unes tarifes mínimes que cobreixin les despeses d'explotació. Tenemos unos precios muy caros en el gasoil y no podemos competir. Y ya se nos han puesto ya por encima. Si antes trabajaba al 50% o más, ahora ya es imposible. Esto ya es imposible de poder continuar así. Se hace por el bien de todos y que todos aportemos nuestro granito de arena y que colaboremos y que seamos sensatos y que no hay que armar grandes follones. Simplemente cada uno con que se quede parado en su casa es suficiente. Bueno, la verdad es que no creo mucho porque lo que se pide es que subvencionen el gasóleo, ¿no? Creo que, y pienso que si lo subvencionan o nos bajan el gasóleo, el porte bajaría en proporción a esa bajada del gasóleo. Entonces creo que no solucionaríamos mucho. Els transportistes protesten per l'elevat preu dels carburants i les tarifes d'explotació. En el marc d'aquesta protesta, els transportistes tenen previst manifestar-se per centre de Barcelona dilluns, segons l'Associació de Transportistes Autònoms de Catalunya, que agrupa uns 2.000 afiliats de petites i mitjanes empreses de transport. L'aturada a nivell estatal també repercutirà a nivell europeu, ja que moltes empreses de fora no s'atreviran a portar els camions a Espanya per por a les protestes dels que sí fan vaga. Non si può salire io e altri miei compañero e quindi 2 anni antes per una huelga me tiraron la piedra a Barcelona e allora io camión no muevo e allora me paro. Porque es muy caro el gasóleo, que no se puede trabajar con ese precio, es normal. Esta semana que viene no veniamo aquí en España porque c'è la velva, siamo fermi tutte le settimane. Representants dels transportistes i del govern ja fa dies que negocien per desencallar aquesta protesta. Els taxistes de Cambrils de moment no faran vaga, però potser sí s'afegeixen a final de mes.
Altres sectors professionals, com els pescadors o els pagesos, també estan protestant contra el preu dels carburants. De fet, segons Unió de Pagesos, el preu del gasoil agrícola s'ha triplicat des de l'any 2000. En aquell moment, el litre de gasoil costava 33 cèntims, mentre que al maig del 2008, un litre de gasoil té un cost de gairebé €1. El Comitè Nacional del Transport s'ha reunit amb representants del Ministeri de Foment, però des del govern no es preveu aplicar una de les principals demandes dels camioners, crear una llei de tarifa mínima obligatòria en el transport, ni tampoc, segons ha dit el ministre d'Indústria, Miguel Sebastián, rebaixar la fiscalitat dels carburants, una demanda que comparteixen els pescadors. Aquests també s'estan mobilitzant després de les manifestacions que van protagonitzar la setmana passada a Madrid i fa 2 dies a Brussel·les. De fet, avui es reuneixen els directors generals de pesca d'Espanya, Itàlia, França i Portugal. És una reunió tècnica, però sembla que anirà encaminada a demanar més flexibilitat per utilitzar els fons europeus de la pesca per pal·liar la crisi del sector, tal com ja va donar a entendre ahir la ministra de Medi Rural i Marí, Elena Espinosa.